Soc Josep Ruaix, advocat, col·legiat i CAP 21.814. En aquest canal de YouTube vull compartir amb tu la meva experiència perquè d'alguna manera et sigui útil en la vida. També espero prendre dels teus comentaris. Et convido a que t'uneixis a la meva recerca de la veritat, encara que sigui subjectiva. Cada setmana a Ruaix Legal TV. Ja coneixeu a la Bea Casanovas, advocada, terapeuta, experta en lideratge, coaching i recursos humans. Avui parlem de l'antilíder. Bea, l'antilíder és una manera d'explicar què és el que no ha de fer un líder. Ja hem explicat en altres vídeos una mica quines són les habilitats i capacitats que ha de tenir un líder, que és el que ha de portar l'èxit de tot un grup de persones en un projecte empresarial. Hi ha coses que el líder no hauria de fer o capacitats que hauria d'intentar controlar, coses que no hauria de fer. Com en definiries tu l'antilíder? Bé, per mi l'antilíder seria la persona que encapçala una organització o té un lloc de comandament, però que no s'ha treballat a si mateixa. És a dir, no es coneix gaire bé. I el que es coneix de si mateixa o de si mateix, el que fa és tapar-ho i no ho vol millorar. M'explico. Això és en termes generals. Sí. Val? A veure, què no ha de fer un líder? No? Doncs en principi etiquetar les persones que estan al seu càrrec, i pensar que la gent no té capacitats. Aquesta és la típica persona que a vegades ho verbalitza i a vegades no ho verbalitza, però ho pensa, té la ferma creença de que la resta de les persones que no són ell o ella són uns inútils. I aleshores pensen que a aquest no se li pot donar aquesta feina perquè la pifiarà. I en aquest altre no cal que se'l formi perquè no en farà res, perquè la formació no li farà profit. De fet, m'estàs parlant d'una manca de confiança en les persones a les quals ha de dirigir. Clar. Però això em sembla contradictori, perquè llavors no contractaries a una persona que no et generi confiança. El problema dels antilíders és que no confien en ells mateixos. Aquest és el problema de base. I no fan res per solucionar-ho. Senzillament s'instal·len en la creença que ells són els que ho fan bé, una creença que tapa l'autèntica realitat, que és que tenen por i és que se senten amb inferioritat, per la raó que sigui, pels seus complexes, per la seva manera de funcionar, perquè les coses no li han anat bé durant molt de temps, per la raó que sigui, s'instal·len en la creença que són els altres, és el món, el que no funciona, i el que em fa mal a mi com a líder, el que em fa mal a mi, sí? I aleshores culpen els altres i culpen el món de les seves desgràcies. Però que això ho fan de manera inconscient, aquest és el tema. No és que ho facin de manera conscient, perquè si ho fan de manera conscient, si estiguessin verbalitzant això que estic dient, de fet ja serien prou conscients com per fer alguna cosa diferent i posar solució al problema. Però si estàs en una posició de líder, no t'ha anat tan malament. Estàs en una posició en la qual estàs una mica per sobre dels altres, tens una remuneració probablement millor que molta de la gent a la qual lideres. Però no necessàriament això et fa tenir determinació, flexibilitat, obertura, sí? Totes les disposicions d'un bon lideratge. Quan una persona, per exemple, té els seus propis complexos personals i no se'ls ha treballat, té una tendència a pensar de projectar, que es diu, la seva pròpia misèria, sí? La seva pròpia falta d'autoestima i la projecten als altres. Com? Jo n'he sentit de molt bèsties que han arribat fins i tot a l'insult, sí? De vegades ho diuen directament i de vegades senzillament entre els altres companys d'equip. Parlen de l'inútil aquest, el tonto de l'altre, etc. En el fons no és més que una projecció, això. Què m'estàs dient? Que de fet el tonto ets tu perquè t'estàs projectant amb... En el fons, sí, el que estic dient és que el que és capaç de dir que un altre és tonto, en el fons està parlant de si mateix. El que passa que no s'ho veu. No té prou enteresa, ni prou empatia, ni prou treball personal fet amb si mateix com per detectar que en realitat és ell qui, quan les coses no funcionen, potser és ell que no s'ha sabut donar bé les ordres. o potser no s'ha sabut expressar prou clarament, o potser no s'ha sabut escollir el seu equip,
O potser no és capaç de reconèixer que té pors. I aleshores són gent que normalment no escolten, no tenen capacitat d'escolta, no tenen, per tant, empatia. Es veuen només a si mateixos i els altres els veuen com a peons. Peons em refereixo del taulell d'escacs, el peó que és una peça que en tot cas ells es creuen amb el dret de poder moure, bellugar a su libre antojo, però que en realitat no aporta valor afegit. Són aquestes persones que acostumen a etiquetar els altres però des de la negativitat. No pensen que aquesta és una persona amb capacitats, sinó una persona amb poques capacitats. Però tot això és a nivell molt inconscient. Segurament, si tu els hi preguntessis, segurament et dirien no, jo aquesta persona, en realitat, jo la valoro. Però en canvi és un inútil fent-me aquesta altra feina. I aleshores jo li diria... Però pot ser cert que una persona sigui vàlida fent una feina i fent una altra cosa no en sàpiga o no li surti? Sí. No tots servim per tot. Sí. A mi els temes de comunicació em donen més o menys bé perquè m'agraden, però els números em donen fatal. Bueno, clar. Però el que jo no accepto o no m'agrada és que si jo estic treballant en una organització, pel fet que jo no sóc tan bona com el meu company fent números, a mi se'm tracti d'inútil. O, per exemple, puc ser una persona, és un exemple, puc ser una persona que no m'expresso prou bé i que dubto, o tinc pors i dubto, perquè intento sempre fer les coses al màxim de bé possible. Jo estava molt acostumada que a casa meva em diguessin que no valia si jo no arribava a la perfecció, i aleshores em sento molt petita i quan em trobo un comandament que agafa i em crida, jo, això, el meu subconscient em porta el record de quan a casa meva em renyaven i aleshores jo encara em faig més petita. I això, això són coses que passen, sí? Això és un exemple, no és el meu cas, però és un exemple. Què passa? Que quan hi ha un comandament que agafa i t'etiqueta i considera que pel fet que no hagis estat prou ràpid a l'hora de contestar, hagis dubtat, perquè en el fons el que has tingut és por, t'etiquetin i et diguin ets un inútil, primer això encara et fa més petit, no treu res de positiu, i després que et menysté, això, sí? Podria fins i tot ser causa de mobbing. Per mi una cosa és ser antilíder respecte a no poder o no ser capaç de conduir un grup o de motivar un grup de persones per aconseguir un objectiu o que s'integrin dintre d'un projecte i si el que fas és moving, és matxacar, ja no és antilíder, és pitjor que un antilíder, o sigui, arribes a uns punts en els quals per mi parlem d'un altre tema, que sí, que entenc perfectament el que vols dir. Si tu només estàs amb una persona dient-li tot el que fa malament i insisteixes en tot el que fa malament, doncs al final arribes a un nivell de desmoralització total si mai li dius això ho has fet bé. Però, clar, per mi és una línia fina el dir, ara tu també has de poder-li dir a aquesta persona això ho has fet malament i ho has de millorar. Sí, oi tant, un líder ha de posar límit, ha de saber posar límit i ha de saber dir això sí i això no. Però sempre des de la convicció que aquella persona és una persona i la tens a davant i no la pots destruir. No pots dir-li allò que li fa mal pel gust de dir-li que fa mal. Li pots dir això, tu et posarem a fer aquesta altra feina amb la qual tens habilitats i a més encara t'empoderarem més fent aquesta altra feina. O no, potser només pot fer aquella feina i ja està. Però no li pots dir tu ets tonto perquè de números no en saps. De tot es pot aprendre. Posa'm un exemple d'un antilíder, una actitud antilíder. Bé, és que per mi, de fet, tots són actituds. Hi ha actitud positiva, actitud negativa. Tu projectes una... Sí. És que potser hauríem de parlar de... Antilíder, és que quan em dius antilíder a mi em ressona el que no s'hauria de fer i potser per això me'n vaig a l'altre extrem, no? A veure, jo en tot cas diria que una persona que no exerceix un lideratge com el que hauria de ser, com el que realment dona valor afegit a l'empresa, seria algú que, per exemple, no entra en una habitació, en una reunió, té un objectiu clar, que és anar a parlar amb una de les 10 persones que hi ha assentades en aquella taula, i agafa, no veu a la resta,
ni els veu, ni els saluda, quasi, o si saluda, fa un saludo d'aquests de cortesia a presos que surten així com un automàtic inconscient, parla amb l'altra persona, marxa de l'habitació i no s'ha percatat de res del que estava passant allà. És una persona que no copsa. Això em sembla una actitud gairebé més autista o més... Bueno, és que un antilíder, o sigui, un líder, si diem que ha de tenir totes aquestes competències ha de ser un bon comunicador, ha de ser una persona que empoderi els altres, ha de ser una persona que es conegui a si mateix, ha de ser una persona amb autoestima. Clar, un antilíder, en realitat estem parlant de l'altra cara de la moneda, aquella persona que és capaç d'entrar en una habitació i no saludar ningú, o no adonar-se'n que allà li plantegen una situació i no hi ha empatia, o no és capaç de crear una conversa amb la resta d'equip, per exemple, amb altres directius, que li aportin feedback per adonar-se'n que aquella situació es podria solucionar amb el valor afegit que portin cada un d'ells. El narcisista. Jo diria que un antilíder és algú que és molt narcisista, algú que es creu que ho fa tot bé i que la resta no serveixen per gairebé res. Ho verbalitzin o no, sí? Per mi un antilíder és algú que no empatitza, però és una mica psicòpata, en aquest sentit, no? Bueno, per dir d'una manera així, que es pugui entendre. Per mi, a veure, jo identifico l'antilíder, jo sempre vaig a actituds, no? Vull dir, al final, si un es lleva al dematí i hosti, avui m'he llevat amb el peu esquerre, és el que moltes vegades es diu, i es diu, en broma, què passa, que t'has llevat amb el peu esquerre avui, perquè acabes de venir aquí i només fas que pagar bronques, què és el que passa, no? Clar, també hem de respondre que són persones i també tothom pot tenir els seus millors dies, pot tenir els seus mal dies i al final acabes reconeixent que sí, avui potser m'he llevat amb el peu esquerre, avui m'he equivocat amb dos o tres coses o vinc massa amb una actitud supernegativa o espitosa perquè m'ha passat el que sigui a la vida personal que no té res a veure amb l'empresa. Llavors, per mi això no és una actitud que és negativa en si mateix, però per la projecció que tu dones. O sigui, al final, què és el que... Tu i jo estem aquí ara xerrant i estem fent un vídeo de YouTube. Ningú sap el que ens ha passat fa una estona. Ningú sap si ens ha passat alguna cosa superbo i estem de festa o de xàxera o en veritat ens ha passat alguna cosa que és dolent, però en canvi estem projectant o intentant projectar una actitud que és una actitud positiva entre tots dos del que volem transmetre. Per mi això és una actitud líder, és una actitud, el que em deies, no ens coneixem a nosaltres mateixos, possiblement ningú es coneix prou amb si mateix, sinó que amb la pròpia experiència ho vas trobant, però l'actitud del líder o de l'antilíder seria el saber no projectar les actituds negatives que tens. Un actor de teatre, un locutor de ràdio que cada dia ha de fer el seu programa, no pot estar un dia derrotat i fer un programa de pena. Estic d'acord amb tu, Josep, però una cosa és saber-ho fer i l'altra cosa és tenir prou humilitat com per saber-se posar en aquesta disposició de canviar la truita. Una cosa és dir, ara canviaré la careta i ningú sabrà el que m'ha passat fa una estona. I això és evident que s'ha d'exercitar. I l'altra cosa és ser prou humil com per reconèixer que un també s'equivoca, que un també té un mal dia i que quan entra a treballar i entra a l'empresa, el que farà durant tot el dia serà conversar i tenir relacions amb altres individus i que el que no pot fer justament és traspassar les seves misèries, les coses que li han passat negatives o que no ha sabut gestionar i traslladar-les en el món de l'empresa, en el món laboral, en el dia a dia. Sí, però ja és que la diferència que et volia explicar amb això, una cosa és el que com a actitud tens que tenir i també jo he conegut empresaris que podríem dir que són dèspotes, que són tirans, però que tenen empreses que funcionen. En certa manera, avui en dia no es pot ser tan despòtic com s'era fa uns quants anys. Fa uns quants anys les coses eren probablement diferents i no hi havia tants drets laborals, ni hi havia moving, ni hi havia tot això, però tenien una empresa i al final funcionava i tothom rotllava encara que fos a toc de pito.
planteja't si aquestes persones potser, a sota aquest caràcter potser explosiu que dius que tenien, eren persones coherents. Probablement... El que diuen, amb el que fan, amb el que pensen o el que senten, tenen un fil conductor. I són persones que tenen altres qualitats. Potser són generoses, potser són persones servicials o potser són persones que encara que tinguin un pronto són lleials, te'n pots refiar. Sí? Aleshores potser que no siguin tan empàtiques o que siguin més autoritàries. Millor el que passa és que els treballadors li reconeixen aquesta valua, no? Bueno, igual a veure, hi ha persones que en el tracte personal són molt més properes i són diferents que en el tracte institucional, per dir-ho d'alguna manera, no? O en el tracte col·lectiu, que no se saben desenvolupar igual col·lectivament o que no volen donar a conèixer certes actituds que els hi poden semblar de flaquesa, perquè es pensen que han de liderar amb autoritat com si fos un quartel militar. Bueno, cadascú és com és, però s'ha de ser coherent. I segurament el lideratge te'l guanyes quan ets una persona sencera, ets una persona honesta o ets una persona amb una sèrie de valors. I si ets una persona que senzillament el que fas és escopir la teva porqueria, és difícil que et reconeguin. Però un pot tenir un pronto o pot tenir un caràcter difícil o pot tenir un caràcter autoritari fins i tot, però ser una persona que quan la necessites estan allà, o és una persona que té altres valors que te'ls reconeixen. També és un bon líder, per què no? Perquè hem de ser tots que guais, que bons comunicadors. Està perfecte tenir una bona comunicació i desenvolupar-la, no? Sempre ens porta més bon port. Però jo he conegut líders que t'asseguro que tenien molt de caràcter i tenien una credibilitat increïble respecte als seus treballadors, però perquè eren gent coherent, eren gent honesta, eren gent amb valors, que no es dedicaven a transmetre'ls per mostrar una imatge concreta. És a dir, no era una feina per ells fer això, sinó que ells eren així, i eren tal com raja. I la gent els valorava perquè eren tal com raja, perquè a l'hora de la veritat hi eren. I eren gent que apostaven per l'empresa, i apostaven fins al final per l'empresa. Sí, t'entenc perfectament. I aquest també és un bon líder. De totes maneres... I aquest també és un bon líder. Això és una cosa que es guanya amb temps, amb paciència. O sigui, és més difícil arribar a ser un líder d'aquestes característiques fins que no et facis reconèixer els teus valors que arribin, que no els saps comunicar, no? Potser guanyes més fidelitat, potser guanyes més fermesa en la posició. Això potser sí, no? Però a veure, amb un temps amb el qual es busquen objectius i resultats amb rapidesa, tu creus que funciona aquest tipus de líder? Ho tenen més difícil, perquè és evident que poden tenir situacions en les que potser no s'entenen amb els socis, com a conseqüència de no guardar les formes, per exemple. Poden tenir més problemes, és evident. Quan ens comuniquem bé, tot millora. Però jo crec que en realitat l'important de veritat és l'essència de la persona. És l'antilíder el que dona bronques als seus treballadors quan s'han equivocat? Depèn de com la donguin. Quan tu dius bronca, menys tenint-los, no està fent una bona funció. Però quan un líder és capaç d'agafar i posar límit, d'això ja no en dic bronca, ja en dic posar límit, i el que fa és dir-li, mira, això no has estat capaç, i a més t'ensenyo allà on t'has equivocat. I aquesta feina no la tornaràs a fer, perquè jo no puc arriscar-me a que això no torni a funcionar. I de moment no ho faràs. Jo d'això en dic posar límit en una situació concreta, d'una manera racional, i si s'ha comunicat d'una manera prou assertiva, jo no li veig el problema. Ara, el que ven allà i et diu, burro, idiota, fota'l fora de la meva vista, no el vull ni veure. Jo crec que això no ajuda. Ningú li reconeixerà el lideratge en aquesta persona que fa això. Potser li tindran por. Per mi un líder no ha de ser temut, ha de ser estimat, ha de ser valorat. Sí, però jo he conegut algunes persones que
combinen les dues situacions. El que és evident és que ningú és perfecte, cadascú té el seu caràcter, i de la mateixa manera que estem demanant que els líders tinguin una sèrie de qualitats, jo també et diré que les persones que treballen en una empresa i que treballem els uns amb els altres, hem de ser també prou comprensius i prou humils com per assumir que el company del costat avui no ha exercitat el seu lideratge personal amb qualitat perquè ha tingut un mal dia i a mi això em pot passar demà. I no passa res. Per això jo dic que un líder, per mi, de totes les qualitats que hem parlat abans, jo diria que n'hi ha dos que per mi el fan especial, si realment les té. I una és la flexibilitat, perquè en aquest món tan canviant, quan ets molt rígid i les coses canvien, si no flexes et trenques. I l'altra és la humilitat. I a tots els líders que poden tenir el caràcter que tinguin, però que són persones a nivell interior humils, són capaços de reconèixer les seves pròpies flaqueses i en un moment donat ho poden posar aquesta flaquesa, coneixen la seva vulnerabilitat, i en un moment donat poden donar pas a que sigui un altre qui faci una funció, o són capaços amb humilitat reconèixer un error, o són capaços de... Aquesta humilitat fa que com a persones siguin molt més grans. I això també fa que la resta li reconeguin l'autèntic lideratge. Jo crec que podríem resumir, després del que tu m'has dit i una mica la meva experiència, que igual l'antilíder és la persona que al cap i a la fi, independentment de si parla amb un to més alt, parla amb un to més despectiu o menys despectiu, la persona que no se sap fer estimar. Sí, m'ha agradat. Sí? Sí, la persona que no se sap fer respectar i no se sap fer estimar. Bueno, al final les dues coses van juntes, el respecte i l'estima, no? Si tu respectes, no, estimes, i si no, no. Sí. I un líder que justament es fa ser estimat és perquè emet totes aquestes qualitats que s'ha treballat o no, o les té de manera més innata, però que en qualsevol cas es poden treballar, es poden posar al servei dels nostres objectius si les polim una mica. I tots ho podem fer si ho escollim, si ho volem. Si t'ha agradat aquest vídeo, doncs ja ho saps, pots subscriure't. Dóna-li a la campaneta per rebre les notificacions dels nous vídeos de la sèrie. I escriu els teus comentaris. Els contestarem lo abans possible. Gràcies.